On s'instal·la l'AQS221? L'AQS221 transmet per les parets i terres unes ones de molt baixa freqüència, les quals són innòcues per a la salut de les persones, animals i plantes. L'òptim és instal·lar l'AQS221 en una paret perimetral de més de 15 centímetres de gruix a la planta baixa o soterrani, i no en envans, terres o columnes aïllades. La superfície on es penja l'equip ha de ser completament llisa. Si aquesta és rugosa, és necessari fer una plataforma en la paret amb ciment o morter de dimensions 40 per 30 centímetres i d'almenys 1 centímetre de gruix. L'aparell pot cobrir-se amb una caixa sense fons de fusta o plàstic o bé col·locar-se darrere d'un moble de fusta. No ha de penjar-se la paret sobre una superfície coberta amb panells de fusta, guix, pla dur o sobre enrajolat ceràmic o marbre. El màxim gruix de guix a la paret no ha de superar els 5 mil·límetres. I si és superior, s'ha de buscar una zona amb menys gruix o rebaixar el gruix existent i deixar aquesta zona llisa. L'AQS221 ha de col·locar-se a uns 30 centímetres del terra, encara que és acceptable fins a 1,2 metres si hi ha un sòcol alt de fusta o ceràmic a la paret.